Ataquem el punt 4 del temari, valor numèric d'una expressió algebraica, i ho farem amb una activitat estreta del Sergi del Moral. Aquí tenim tota una sèrie d'expressions algebraiques i una sèrie de valors. I aquí apareix 48, 24, 63... La idea és que els hi demaneu als vostres alumnes que poden fer dues coses: sortir i col·locar un número nou, o si creieu que hi ha algun número dels que ja estan posats a la pissarra que estigui malament, sortir i corregir-lo. Molt bé, els que estan posats a la taula evidentment són correctes. I a partir d'aquí, doncs, esperar que algun dels alumnes entengui que el que hem de fer és substituir la incògnita pels nostres números i a partir d'aquí anar omplint la taula. Val? Demanem silenci fins que s'acabi l'activitat. I mica en mica aniran sortint i omplint la vostra taula amb els resultats correctes. És a dir, si substituïm per 3, això seria 3 al quadrat, que són 9, menys 1, ens donaria 8. I així aniríem fent fins a obtenir una taula completa com aquesta que tenim aquí. Val? Aquestes serien les solucions de la nostra taula. Val? No es veu gaire aquí els números, però estan posats, 16, 7, etc, etc. Molt bé, doncs resoldre o trobar el valor numèric d'una expressió algebraica és tan senzill com substituir la x pel seu valor. Jo m'imagino que fent aquesta taula ja els hi quedarà prou clar, però si voleu posar un exemple més, doncs aquí ho teniu. Troba el valor numèric de 3x al quadrat més 2x menys 1 si la x val 2. Llavors l'únic que farem és substituir la nostra incògnita per 2 i ens quedarà 3 per 2 al quadrat més 2 per 2 menys 1. I calcular això. Recordeu que la potència té prioritat, 2 al quadrat és 4, 4 per 3 farien 12, i 2 per 2 serien 4, per tant seria 12 més 4 menys 1, que ens donarien 16 menys 1, que fan 15. Doncs ja hem trobat el valor numèric de la nostra expressió algebraica si la x val 2. Anem a fer un segon exemple, una miqueta més complicat. Diu, troba el valor numèric de 3x al quadrat més 2x menys 1, en aquest cas si la x val menys 1. Dic que és una miqueta més complicat perquè en aquest cas la x val un nombre negatiu i a vegades ens empanem una miqueta calculant potències amb nombres enters. Recordeu que si l'exponent és parell el resultat serà positiu, però que si l'exponent és imparell el resultat d'aquesta potència seria negatiu. No és el cas, en aquest cas menys 1 al quadrat donaria 1, i 1 ens quedaria 3 per 1, i en aquest cas 2 per menys 1 que donaria menys 2, i ara calculem 3 menys 2 que donaria 1 i 1 menys 1 que ens donaria finalment 0. Doncs fins aquí com calcular valor numèrics d'expressions algebraiques. Al proper punt del temari començarem a fer operacions amb monomis.